Alertes de protecció civil al mòbil. Què és una alerta de protecció civil? Són missatges que reben els mòbils que es troben en una zona on hi ha una emergència greu. Ens informen del que està passant i ens donen instruccions i indicacions sobre què hem de fer per protegir-nos. Com sonen? El so de l'alerta al mòbil és fort i estrident, està predeterminat i no es pot configurar. Si reps el missatge, llegeix-lo amb atenció, actua amb calma i segueix les indicacions. No aturis el so fins que no l'hagis llegit. Assegura't que és un missatge oficial. Mai et demanarem cap informació. Si reps l'alerta mentre condueixes, mantingues la calma i no facis res que posi en perill la seguretat viària. Evita frenades brusques o canvis de carril sobtats. Informa't a través de la ràdio i dels panells informatius. Quins mòbils poden rebre les alertes? Quasi tots els telèfons mòbils amb connexió de dades poden rebre les alertes de protecció civil quan estiguin degudament configurats. Rebràs les alertes per defecte si tens un mòbil Android versió 11 o superior, iOS versió 15.6 o superior. Informa't. Segueix l'evolució de l'emergència a través de canals oficials com els mitjans de comunicació i les xarxes socials. Protegeix. El so de les alertes de protecció civil pot causar molèsties a les persones amb hipersensibilitat al soroll. Utilitza auriculars amb cancel·lació de soroll per reduir-lo. Tingues en compte les necessitats de les persones més vulnerables, com ara infants, gent gran i persones amb discapacitat. Per més informació, consulta la pàgina interior.gencat.cat/alertes protecció civil. Protecció civil. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.